Dijous de la setmana vinent, 26 de març, a les 7 del vespre, hi haurà una presentació del llibre Macià Moscou, Centenari 1925-2025, Internacionalització de la causa catalana, al Perelló, al Baix Ebre. La presentació serà a les 7 de la tarda a la sala polivalent de l'Hotel d'Entitats, que és a les antigues escoles del Perelló. Després, aquesta presentació està inclosa dins de la gira que s'ha fet de presentacions per diferents poblacions catalanes. Es va començar a la Catalunya del Nord, es va continuar a la llibreria Ona Barcelona, a l'Hospitalet de Llobregat, al barri de Sants, a Torredembarra, a Tarragona, a Vic, ara continuem amb les Borges Blanques, Reus, al Perelló la setmana vinent i després continuarem a Balaguer i tancarem allà.